Fantàstica fotografia que ens arribava des del Parc Natural dels Ports com a conseqüència del pas del sistema frontal que ens ha afectat aquesta nit. Una altra fotografia amb aquests núvols alts des del Port de la Selva a l'Alt Empordà. Hola, què tal? Dilluns en el que un sistema frontal ens ha afectat, ha creuat Catalunya durant la matinada i ha deixat precipitació pràcticament general, però no molt important. Al Dober, per exemple, la màxima precipitació s'ha donat en aquest sector amb 10 litres per metre quadrat. Vegem la imatge de la seqüència del Meteosat, com la nuvolositat ha sigut força compacta durant la nit. A hores d'ara queda restringida al vessant nord del Pirineu i també punts del litoral i prelitoral central i nord. Podem comprovar com les precipitacions han afectat durant la nit. Molts punts de Catalunya han anat circulant d'oest a est i les més importants, tal com deien, s'han donat en alguns punts de l'extrem sud del territori. Amb aquesta situació esperem una tarda marcada per un aclariment de la situació. El sol es farà més protagonista. Malgrat això, hi haurà força núvols a la meitat nord del territori i també al litoral i prelitoral. Atenció que el vent amb el pas de les hores es reforçarà, a més un avís de situació meteorològica de perill, alertant que al Pirineu i a l'extrem sud del territori la situació pel vent podria ser força complicada. Atenció que al vessant nord del Pirineu la nevada podria continuar i afectar sobretot per sobre dels 1.000 metres aproximadament. La temperatura màxima avui una mica més baixa que l'enregistrada ahir. Veiem el mapa dels avisos activats des del Servei Meteorològic de Catalunya, alertant que en tots aquests sectors la situació meteorològica de perill està activada per la possibilitat de que bufi vent molt fort. I atenció també amb l'onatge que en aquest sector de la Costa Brava les onades podrien superar els 2,5 metres d'altura aproximadament. Aquesta situació es mantindria fins demà al migdia ben bé. Amb aquesta situació podrem esperar un dimarts encara marcat per la presència d'alguns núvols a primera hora del matí a la depressió central que s'aniran trencant amb el pas de les hores. Al vessant nord del Pirineu continuaria nevant més o menys fins a migdia amb una cota que se situaria al voltant dels 1.000 metres aproximadament. A la resta del territori, pas de núvols alts que en principi tan sols entrenyinien el cel. Durant la tarda la situació seria força similar, pas de núvols alts que continuarien afectant el territori d'oest a est durant pràcticament tota la jornada. Al vessant nord del Pirineu la nuvolositat se faria menys compacta amb una temperatura màxima que demà tindrà tendència a pujar. I de cara als propers dies, estabilització del temps de cara a dimecres i dijous, amb alguns intervals de núvols, sembla que divendres la situació voldria inestabilitzar-se de nou. Amb això que la temperatura dimecres i dijous tindrà tendència a pujar. I això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.